la Glòria i la Clàudia, alumnes de l'Institut Gabriel i Ferreter de Reus. Som alumnes de primer de batxillerat artístic plàstic i us venim a presentar un projecte de l'assignatura de cultura audiovisual. El projecte que us presentarem és l'elaboració pas a pas d'una caixa fosca. Esperem que us agradi el vídeo, cliqueu like i subscriviu-vos al canal de la Clàudia. Som-hi! La caixa fosca és un instrument òptic que permet veure una projecció plana d'una imatge externa. La caixa fosca bàsicament consisteix en una caixa tancada i un petit forat per al que entra la llum, que projecta a la paret oposada la imatge exterior. I si es posa paper fotogràfic es converteix en una càmera fotogràfica estenopeica. A finals del segle X, un científic anomenat Lassen va aplicar els principis de la caixa fosca per explicar la formació de la imatge visual en l'ull. A l'edat mitjana, Roger Bacon va continuar els estudis de Lassen en relació amb la reflexió i refracció de la llum. Leonardo da Vinci va impulsar el desenvolupament de la càmera fosca, ja que va ser el primer en añadir una lent. I Giovanni della Porta, el 1558, va difondre la notícia per al món. La caixa fosca és el principi de la càmera fotogràfica. Els materials utilitzats són fàcils de trobar. Paper de cuina. Pintura negra. Brotxa o pinzell. Cúter. Una lent, com a màxim de 5 cm de diàmetre. Pistola termofusible. Un llapis o retolador. Un regle. Com a més important, una caixa de sabates. Un recipient per la pintura. Cinta americana. Tisores. Cola blanca. En el nostre projecte hem utilitzat pintura acrílica negra, però podeu fer servir un altre tipus de pintura. Sempre s'ha de fer servir el color negre perquè no reflexi la llum a l'interior de la caixa. Haurem de procurar que tot l'interior de la caixa estigui ben pintat. Ara que tenim la caixa ben pintada, la dividirem en 2 trossos. Per això farem servir un regle i un retolador. Acabem de repassar les línies amb el retolador o el llapis. I ara amb el cúter tallarem la caixa per la meitat. Procureu anar en compte de no tallar-vos les mans. Ara ja tenim la caixa partida per la meitat. Com una meitat de caixa haurà de lliscar per l'interior de l'altra meitat, l'haurem d'estrènyer una miqueta. Per això hem reduït els costats uns mil·límetres. Tallant amb el cúter el fons lateral de la caixa. Ara amb unes tisores traurem un parell de mil·límetres de cada costat. Ara començarem la reconstrucció de la caixa estrenyent-la una mica i pegant-la amb cinta americana. I així ens queda la meitat de la caixa que hem retocat. Ara forrarem el canto de l'altra meitat.
Utilitzarem la cinta americana. D'aquesta manera evitarem que pugui entrar llum entre les dues superfícies. Ara podeu veure com llisca una part per dintre de l'altra sense cap problema. Ara la meitat que va per dintre serà la que farem servir per la pantalla. Ara deixarem 1,5 centímetres del marge de la caixa i serà la superfície de la pantalla. I amb el cúter ho retallarem. Ara ja tenim el forat on anirà la pantalla. Prenem mides per saber les dimensions de la pantalla. I sobre el paper de cuina, el que s'utilitza normalment per al forn, marcarem les mesures de la pantalla. Ara amb les tisores tallarem el paper. Podeu veure com encaixa a la perfecció a l'interior de la caixa. Ara, per reforçar la pantalla, utilitzarem un altre cartró. Marcarem el marc de la pantalla per fora i per dintre. I tallarem amb el cúter el marc de la pantalla. El marc de la pantalla l'haurem pintat de negre per un costat. I a l'altre costat aplicarem cola blanca per pegar la pantalla. Aplicarem cola a la part de dintre de la caixa i pegarem la pantalla. Aquí podeu veure com queda la pantalla des de l'exterior. Ara haurem de treure la lent de la lupa. Aquesta lent fa 50 mil·límetres i us recomano que no feu servir lents més grans que aquestes. Marcarem el centre amb 2 diagonals. Com la lent fa 50 mil·límetres, la circumferència a tallar ha de ser de 40 mil·límetres. Doncs li fiquem un radi de 20 mil·límetres al compàs. En el centre que hem obtingut, marquem la circumferència. Per això hem utilitzat el compàs. Ara tallarem el que hem marcat amb el cúter. Un cop ja hem tallat la circumferència, posem la cola termofusible i ràpidament posem la lent. Aplicarem un cordó de cola alrededor de la lent. Un cop tenim el cordó, l'apretem amb el dit, així queda més ben pegat. I aquest és el resultat. Podeu veure com a través de la lent es veu la superfície del terra ampliada. Un cop acabada totes les parts, muntem la caixa fosca.
com podeu veure, ja hem finalitzat el nostre projecte. Ara mostrarem els resultats de la nostra caixa fosca. Aquesta ha sigut la primera prova que hem fet. Com podeu veure, té una qualitat molt bona. Aquí sortim nosaltres dos perquè comproveu que no és un muntatge. Ara ho comprovem amb un altre paisatge. Bé, tenim una persona. I vam estar provant la nostra caixa fosca en diferents llocs, ja que els resultats van ser molt bons.